El passat dissabte, el Vendrell va fer l'apertura del seu any com capital de la cultura catalana, per lo que els pròxims mesos se succeiran actes i espectacles per donar a conèixer la vitalitat cultural, patrimonial, social i vital de la capital comarcal del Baix Penedès, amb més de 37.600 habitants. L'apertura de l'any de capital de la cultura catalana va arrencar amb la presentació de l'himne i un espectacle audiovisual i pirotècnic, tot just a la plaça de Francesc Macià, festa a l'aire lliure, amb l'objectiu que la ciutadania i entitats tinguin una implicació en Som Capital. Ràdio Llacona van fer acte de presència també, donat que l'any que ve tindrem a Tortosa com a capital cultural de Catalunya. Allí mateix, en les diferents corals, es va fer la inauguració oficial amb el càntic de l'himne del Vendrell 2020, Som Capital, obra de Gemma Ventura, com a lletra, i Carlota Valdrís, també lletra. Això sí, amb la interpretació, a més de totes les corals del Vendrell, dels membres de l'Accent Busto, Premi Fortuny Veu, Premi Rovirosa i d'altres, i allí mateix la capitalitat del Vendrell va ser evident. No en va, va néixer, entre d'altres, Pau Casals. El cant dels ocells es va fer també ben present i d'altres noms van sonar amb força des de Som Capital al Vendrell mateix. Una capitalitat que rep el relleu de la ciutat de Cervera, la capital de la Segarra. Val a recordar que les capitals culturals varen néixer a Europa. Atenes, el 1985, fou designada com a capital europea de la cultura, primera capitalitat cultural de la història. Amb el pas dels anys, diversos països i zones del món han creat les seves pròpies capitals culturals. L'organització Capital de la Cultura Catalana, entitat independent de la societat civil creada el 1998, és qui ha implementat i desenvolupa la capitalitat de la cultura catalana en l'àmbit lingüístic i cultural català. Tot seguint, té la paraula la senyora Sílvia Vaquero, regidora de Cultura, i el senyor Cristian Soriano, primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament del Vendrell. Sigueu benvinguts i benvingudes tots a l'acte inaugural d'aquesta Capital Cultural 2020. Com sabeu, aquest any el Vendrell és capital, els vendrellencs i vendrellenques som capital. La capitalitat ha de servir per mostrar el millor de nosaltres mateixos, per entendre i reivindicar la cultura com un dels millors motors de cohesió social. Perquè, com bé deia el mestre Pau Casals, hem de pensar que som una de les fulles d'un arbre, i l'arbre és tota la humanitat. No podem viure els uns sense els altres, sense els arbres. La cultura ens uneix, ens apropa, ens enforteix. Es converteix en un punt de trobada on gent de diferents arrels i orígens troben un lloc on compartir il·lusions i emocions. Som capital, perquè som les nostres entitats i associacions, els nostres carrers i la nostra gent. Som capital, perquè som el Vendrell. Aquest 2020 explicarem la cultura des de la pròpia cultura. Perquè la nostra cultura és una cultura diversa, plural, rica, dinàmica. Diversa perquè tenim entitats i associacions amb història que porten vivències i experiències que ens enforteixen com a societat. Som una cultura viva i dinàmica perquè tenim infinites formes i som capaços de plegar-nos als carrers i a les places, als teatres, als auditoris i també als museus. I sobretot, som una cultura plural, perquè la cultura és cosa de totes i de tots, perquè la cultura, la nostra cultura, la vostra cultura, la construïm entre totes i tots. Amb la capitalitat recuperarem l'esperit d'il·lustres vendrellencs, que feren de les seves creacions i professions una eina per combatre la intolerància i cercar la convivència. En paraules de Pela Espinosa, el meu art és un missatge de tendresa i un desig de rentar la violència de la vida. Tenim l'oportunitat de reivindicar el que som i el que volem ser. De que ens escoltin i escoltar-nos els uns als altres. De seduir-nos i deixar-nos seduir per allò que ens envolta. De trobar-nos amb noves i velles arrels. Aquest any, el Vendrell és capital.
el 2020 som capital. Moltes gràcies. Senyor Xavier Tudela, president de l'Organització Capital de la Cultura Catalana, la senyora Maria Àngels Blasco, directora general de Cultura Popular i Associacionisme Cultural, i l'il·lustríssim senyor Kenneth Martínez, alcalde del Vendrell. Senyora Àngels Blasco, representant del president de Catalunya i de la consellera de Cultura, senyor Kenneth Martínez, alcalde del Vendrell, resta d'autoritats, senyores i senyors, amics tots. Què tenen en comú en l'àmbit cultural els continents europeu i americà i el sud-est asiàtic? Doncs que tots tres tenen establerta una capital de la cultura. Què tenen en comú, per exemple, dos països com el Canadà i Corea del Sud? Doncs que tots dos països tenen establerta una capital de la cultura. Què tenen en comú Banyoles, Esparreguera, Amposta, Lleida, Perpinyà, Figueres, Badalona, Es Caldes-Engordany, Principat d'Andorra, Tarragona, Ripoll, Barcelona, Vilafranca del Penedès, Vic, Reus, Manresa, Cervera, el Vendrell i Tortosa? Doncs que són ciutats que han estat elegides com a capital de la cultura catalana. I què té de particular la capital de la cultura catalana en relació a d'altres capitals culturals des que es va establir aquesta iniciativa el 1985? Que existeixen en el món? Doncs que és l'única que s'adreça a un espai cultural i lingüístic específic amb independència de l'estat on estigui ubicat aquest espai. I per la riquesa i diversitat de les expressions dels sentiments populars. Som terra de frontera i alhora cruïlla de camins. Frontera històrica, la dels castells medievals entre la Catalunya Nova i la Catalunya Vella. Frontera entre el món urbà i el món rural, entre el litoral i l'interior. Frontera entre la Catalunya que es buida i la Catalunya que s'omple. Però també les fronteres es dilueixen i els camins es van ampliant. Avui el Vendrell, amb cada onada migratòria, ha crescut i el Vendrell comença a Extremadura, a Andalusia, a Barcelona, al nord de l'Àfrica i a Latinoamèrica. El Vendrell i el Baix Penedès recullen, com cap altre territori, els trets que en l'imaginari col·lectiu podem identificar amb el nostre país. Per exemple, mar i muntanya, el Montmell i el Mediterrani, en el nostre cas, Sant Vicenç de Calders al Vendrell i el francàs Coma-ruga i Sant Salvador, o l'olor Garrofa i a vi novell, el so de les gralles i el vertigen dels castells, festes dels barris, estius a la sorra i l'olor dels coets. Els acords del cant dels ocells ens acaronen des de petits i l'esperit de rebel·lia de la Marta i d'en Manelic ens bull a l'interior. La cultura és el morter on barregem modernitat i tradició. La cultura que ens fan estimar els nostres pares i mares, avis i àvies, amb la cultura dels nostres veïns, nous veïns, i la cultura que fa aflorar la creativitat. Per això, la cultura és la nostra identitat i ens reconeixem com a vendrellencs i vendrellenques, com a catalans i catalanes. Però també la cultura és viva, perquè creix, s'enriqueix i muta. La cultura és la nostra camisa vermella, en altres ens identifica i ens identifiquem amb ella, ens dona a conèixer fora i ens reconeixem a dins. La cultura ens fa capital i en dona bon testimoni les més de 80 entitats culturals registrades al Vendrell o l'acte principal d'avui, fet a casa i per artistes de casa.
o els dos auditoris de música, la sala de concerts a la Vila Casals, record viu del mestre, el Teatre Àngel Guimerà, que aquests dies representen els Pastorets del Vendrell, la Casa Museu d'Àngel Guimerà, al costat de la Casa Nadigua de Pau Casals, Creus de Sant Jordi, Lira Vendrellenca, Dansaires del Penedès, Nens del Vendrell, Orquestra Melodia, Agustí Cuigrau, Marta Casals, etc. Dos Premis Nacionals de Cultura, la Fundació Pau Casals i la Fundació Museu Apel·les Fenosa. Un museu al carrer, amb el Monument als Castellers d'en Josep Canyes o l'escultura de la primera dona d'en Fenosa. La daurada exuberància de l'altar de la parròquia d'en Juliol o l'orga del segle XVIII, que des de llavors acompanya el cant del cor. Una colla sardanista de 75 anys, una colla castellera, els nens quasi centenària i centenari al Vall de Diables. I de tot això, des d'allà dalt, s'enorgulleix l'Àngel de Tobias, que cada 26 de juliol crida d'emoció al veure rodar la tressa, saltar els picarols i ballar els bastons mentre s'espera amb delit que arribin bèsties i timbals per encendre el campanar. Aquest any 2020, llença't i ensenyem el millor de nosaltres mateixos. L'ànima vendrellenca, l'aire, la parla, el caràcter, els hàbits, tot. I seguim l'exemple del mestre, que d'aquesta vila regalada i només amb una batuta i un violoncel va difondre per tot el món la cultura catalana a través de valors universals. I va meravellar el món i va remoure consciències. Moltíssimes gràcies, que gaudim tots d'un any de capital. Visca el Vendrell i visca la cultura catalana! Tots plegats aquí, el Black Zambusto, Clara Ortí i tots els coros del Vendrell, que quasi hi ha més escenari que plaça, però... Bé. Vells carrers, fa tant de temps que no et veig, t'he saludat fent pinya amb els nens del Vendrell. Vine amb mi al meu costat, els diables ja són a punt, les espurnes brillen fins i tot dins els teus ulls. Els amics de sempre, els amics d'abans, mira que estic amb on t'han portat els anys. Vendré quan tinc el sol, explicaré com ets. Vendré, vagi on vagi seràs, el meu niu, el meu poble, la meva gent. Recordes quan, aquella nit, tornant rient d'un concert, ens vam enamorar? Semblàvem dos nens, ens hem fet grans, tots hem canviat, però és que en el fons, tu ja ho saps, hi ha coses que la vida no podràs veure. Quan de tu m'allunyi, si mai vull tornar, entre les pinyes i el mar sempre hi seràs. Vendré, quan pregunti d'on soc, explicaré com ets. Vendré, vagi on vagi seràs, el meu niu, el meu poc, la meva gent. Vendré, vagi on vagi seràs, el meu niu.
trepitjat vells carrers. Fa tant de temps que no et veig, m'has saludat fent pinya amb els nens del Vendrell. Vine amb mi al meu costat, els diables ja són a punt, les espugnes brillen fins i tot dins els teus ulls. Els amics de sempre, els amics d'abans, mira'm i explica'm on t'han portat els anys. Vendrell, quan trepitin del sol, t'explicaré com ets. Vendrell, vaig on vaig i seràs el meu niu, el meu cor, la meva gent. Recordes quan aquella nit, tornant rient d'un concert, ens vam enamorar? Semblàvem dos nens, sent fet grans, tots hem canviat. Fresgant el fons, tu ja ho saps, hi ha coses que la vida no quan de tu m'allunyi, si mai vull tornar. Entre les pinyes i el mar sempre hi seràs. Vendrell, quan pregunti del sol, que explicaré com ets. Vendrell, vaig on vaig i seràs el meu niu, el meu poble, la meva gent. Les ja són a punt, les espurnes brillen fins i tot dins els teus ulls. Els amics de sempre, els amics d'abans, mira'm i explica'm on t'han portat els anys.